Video, de què parla el vídeo? De que si estàs dins la terra caus i a fora de la terra no caus, i la terra, com que és més gran que la lluna, té la gravetat, i la lluna, com que és més petita, no en té gravetat. És per això que volem a la lluna. Molt bé. I tu, Sara? Que em podries fer l'explicació del vídeo que hem vist? Sí, si estàs a fora de la terra, com que no hi ha gravetat, és per això perquè no caus. Però si estàs a dins de la terra, caus perquè hi ha gravetat. Una força que sempre està actuant, això a què és degut? On pensem és un paquet de sal a Mercuri o la Terra? Terra. Per què pesa més un paquet de sal a la Terra? Perquè la Terra és 10 i a Mercuri és 4. On pesa més un paquet de sal, a la Lluna o a la Terra? A la Terra. Per què? Perquè a la Lluna és 1,6 i a la Terra és 10. Quin dels planetes té la gravetat més alta? Ja ho sé, a Júpiter. I tu on pensaries més? I tu on pesaries més? A quin planeta pesaries més? A Júpiter. Per què? Perquè té la gravetat 26. Molt bé. I a on pesaries menys? La Lluna. Molt bé.